avui em va bé. No res, tira pa'lante o muntem una mesa aquí, no? O muntem un follón i ja veuràs què se va passar aquí. No res, ens anem a Furious Baku. Eso sobretot. Tira pa'lante, eh? No nos quedemos aquí. Atenció, una acceleració total. Los pelos de punta, nen.